era una premisa que teníem. Anem a perseguir l'emoció, no? Les emocions, algunes més complexes, perquè amb el temps trobo que saps més coses i t'és més difícil ser exacte o determinar les veritats absolutes. I bé, aprens això, a no exigir-li al món l'exactitud, ni la màxima coherència, ni la veritat absoluta, sinó ser com més flexible. Per això estem nosaltres, no? Per fer cançons que transmetin allò que és tan senzill i tan complex, doncs, amb una cançó. I en el fons, en el fons, en el fons, aquest disc de què va? Jo crec que el disc va... no seria un tractat de filosofia, però sí que es fa les preguntes eternes i intenta donar-hi un sentit etern, més que sempre hi ha hagut una voluntat de fugir del moment. En Sopa de Cabra mai s'ha volgut explicar què va passar ahir o què passarà demà, sinó que ens mou més una cosa més transcendent. Que la vida és com pujar una muntanya, no? Primer puges amb molt de pressa i més encara estàs això, no? La primera pujadeta i vas molt ràpid i tens molta energia i a mesura que passa el temps és més escarpat, cada moviment te'l penses per fer-lo, no? O sigui, has d'administrar bé les teves forces perquè estàs més cansat, en queden menys, però tens unes vistes i una perspectiva que no havies tingut mai, no? I aquesta és una mica la sensació i la tranquil·litat al mateix temps, no? El que tenia els vicis a l'hora de cantar o d'actuar, els continua tenint, o fins i tot encara més agreujats en relació com els tenia fa 15 anys? O us heu trobat més disciplinats, més seriosos, més responsables? Jo crec que una part de les virtuts de Sopa de Cabra és conèixer les limitacions que tens i treure el màxim partit. No som virtuosos, no ho hem sigut mai, però el que sabem fer, anem a fer bé.